durant tot aquest període de temps estem negociant, discutint, construint, destruint, reconstruint, parlant amb aquesta gent dels insectotròpics que també ens donen un petit assessorament, ens donen consells tècnics, els posem una altra vegada amb l'alumnat. I també és un procés molt interessant que ens porta a conèixer els alumnes d'una manera diferent. Intentarem recrear aquí d'alguna forma, ens saltem una miqueta, diguem, el que seria la formació que fem amb els nens, que és intentar treballar en grup, no trepitjar-se, fer les coses una miqueta amb un ritme i tal, no? I vosaltres passareu a l'acció, perquè com que ja sou professionals, ja es fotrem en un marrón aquí bastant gros. Però es tractarà que el que feu en una hora, el que ells estan fent en 2 trimestres. Jo vaig treballar inicialment molt amb els instruments, amb la flauta, treballant efectes, com us he dit abans, i ben aviat vaig començar a treballar amb els boomwhackers, que són aquests tubs que cada un té un so, però en lloc d'utilitzar-los de forma percussiva, també de forma coreogràfica. Això ho hem fet amb uns àudios, que hem creat uns àudios que són 4 funcions, hi ha 4 primers, primer A, B, C, D, i cada classe treballa amb un àudio diferent que l'hem muntat nosaltres a l'àudio, això sí, que és com una guia, diguem-ne, que passen coses. Tenen a veure les 4 fases, amb l'inici, abans del Big Bang, després del Big Bang, creixement i estabilitat de l'univers. És una cosa que no sabem si ens explotarà les mans. Al principi de l'univers, la temperatura era molt elevada. Es produeix l'ebullició a l'espai. S'acosta el moment. L'univers s'expandeix. Sorgeixen líquids, gasos, corbes, i atenció a l'ambient. Comencen a volar els planetes. El reflex de cada un de tots nosaltres.